Presentem Ser valencians, de Ricard Pérez Casado, un assaig publicat per Balandra Edicions dins de la seva col·lecció d'intervencions. Senyor Pérez Casado, benvingut a la Fira del Llibre. Moltes gràcies. Un any més, així, reincidents els dos. Una reincidència que mereix la pena sempre. Sí. Ser valencians, què vull dir en aquest assaig? Bueno, en realitat, el títol originari era La dificultat de ser valencià. Sí. Però em sembla que era massa provocació. Sí. He volgut fer un repàs a l'últim mig segle de la història i de la societat dels valencians. Des d'una perspectiva doble, una de lector, que he sigut i soc lector de tot el que fan, que fa sa referència al País Valencià i als valencians, i a més, en un poc de vanitat, el dir que jo mateix he sigut testimoni. És dir, que no he defugit el ser testimoni. Què dius? Testimoni de què? Doncs pues mira, en l'any 1961 jo em vaig incorporar a tres coses per una casualitat, que felicíssima, que eren pensar que la meua llengua era una llengua vehicular, és dir, que servia per a expressar tots, que hi havia un país, és dir, hi havia un territori i una gent, i tres, que era possible fer una construcció política sobre aquestes dues bases. I l'instrument per a fer-ho era ser d'esquerres. I en 1961 pues, vaig començar. No... I ahir comença l'origen d'este llibre. I ahir comença un origen d'este llibre que, a més, té morbo. Té morbo saber què pensa Ricard Pérez Casado. Bueno, és un llibre breu. De cara a qualsevol lector o lectora, és fàcil de llegir, és breu, i sobretot planteja interrogants en algunes afirmacions, per altra banda. Per exemple, el dir que mai en la història els valencians havien anat a escola en valencià. És una obvietat. Però a vegades s'oblida. I que això, que és molt important, no s'ha traduït o no s'està traduint en un ús social d'eixa llengua. Això és un dels elements. L'altre element era, som un país d'esquerres o no? Bueno, pues jo crec que no som tan d'esquerres com se pensava, malgrat de que la perspectiva cap a Europa, la capacitat de ser impregnats, sobretot de l'espai europeu, pues funciona. I la millor prova fou Joan Fuster, del qual jo no renuncia mai. No renuncia. No, mai. És obertament fusterià, aquest llibre. Fusterià en el sentit de que Fuster ens obliga a pensar i a actuar. I a actuar, perquè és molt important dir que no només era pensar o estudiar o lucubrar, era també actuar. Actuar, per exemple, constituint un partit polític, el Partit Socialista Valencià, a no confondre en altres edicions, en la primera. I en això jo em vaig trobar feliç i a gust. Però, quan jo deia la dificultat de ser valencians, és també les limitacions que hem tingut. Per exemple, les limitacions territorials. És un país estirat, llarg, mal comunicat, inclús ara, que no hem tingut la capacitat de generar una atracció de Morella a Elx, que hem passat perquè el nucli estructurant, o que pot ser capaç d'estructurar, que és la ciutat de València, precisament, i la seva àrea metropolitana, jo li dic el pinyol del país, la mateixa ciutat durant molts anys no s'ha ocupat el més mínim de pensar que era el nucli fonamental per a bastir un país, que era una de les tres... Això vostè sap molt. Per què aquesta ciutat no ha sigut líder en el país? Bueno, jo crec que aquí s'ha viscut molt bé. Les classes mitges urbanes, per exemple, abans de la República, començaren del segle XX, el blasquisme, per exemple, s'ha ocupat només de la ciutat, de les creus cap a dins, o del camí de trànsits cap a dins. I no s'ha preocupat de dir, escolta, que aquí n'hi ha un territori
pues, de quasi 25.000 quilòmetres quadrats, que podria ser un, és més gran, crec, que Eslovènia, per exemple. No se n'han ocupat. S'ocupaven de l'especulació del cantó, que digui jo. Érem cantonalistes, però no del cantó republicà o progressista, era del cantó del carrer. És a dir, a veure a on jo arribi. I després hi ha hagut també, els últims 20-25 anys, un despreci absolut per la resta del país. Ningú se n'ha ocupat. I jo sempre he dit, almenys en l'escala europea, que un no pot explicar la Lombardia sense Milano, que un no pot explicar l'eix del Roine sense Lyon. És dir, Catalunya que, sense Barcelona. I, bueno, és que és l'exemple més palmari. Aragó sense Saragossa. Exacte. És dir, que la labor estructurant, jo faig una broma, la ciutat centralista que no ho sabia. És dir, per exemple, jo he treballat molt, i inclús he viscut a Alacant, i allò de dir, València ens ho furta tot, és el mateix que diuen els de València respecte a Catalunya, ens ho furta tot. És dir, una mentida. És dir, per a infortuni del territori, de tot el país, aquesta ciutat no ha exercit el seu lideratge. Jo crec que ara, perquè acaben el llibre, siguem optimista. Ara n'hi ha l'oportunitat de rectificar això i espero que se faça en la voluntat de tots els ciutadans. No és... també un país que s'ha dit agrari i ha negat també la seva indústria. Bueno, ahir tindrem una discussió en els anys 60, precisament amb Fuster. Fuster, més partidari de que la base del país eren els culacs, que deia ell, els propietaris rurals de la Ribera o el que siga. Jo recorde haver fet un text d'ells, en ells, en la festa d'ells, d'agost, però l'any 70 o per ahir, que es deia una nova frontera al País Valencià, que era la gran industrialització de la vall del Vinalopó, de les espardenyes a les sabates, de les canteres al marbre elaborat, del vi a granel, al vi embotellat, de les mantes, bueno, etcètera. És a dir, que n'hi havia una base industrial que era el futur en aquell moment. Fuster no ho veia clar. I sempre jo li posava un exemple. Dic, mira, en la plana de Castelló han passat del raïm, de les garroferes al raïm, del raïm als tarongers, i dels tarongers en la fornilla, és a dir, en el que sobrava dels boscos, han fet la indústria ceràmica. I, a més, no s'han quedat només en el forn de llenya, han passat al cicle combinat del gas, etc. I passarem de l'espardenya al cotxe, sense la bicicleta. Sense la bicicleta. I clar, eixa és, jo crec, la nova base social que haguera o que hauria permès el integrar aquests tres elements que jo deia al principi. Ser d'esquerres, fer país. I tindre-lo en una capital, en un centre capaç d'irradiar al conjunt. Jo recordo una anècdota molt divertida, que era quan les parelles de nòvios venien a fer-se una foto al Palau de la Música. A mi, com a aleshores alcalde de la ciutat, era la satisfacció de veure que els meus paisans de la resta del país s'havien apoderat d'un tros de la seva ciutat. No puc acabar l'entrevista sense preguntar-li, vostè va pensar esta ciutat, la ciutat de València, un model que no ha hagut un altre model, no ha hagut un altre model, ningú ha tornat a pensar esta ciutat. Cap on va la ciutat de València? Cap on li agradaria a Ricard Pérez Casado, alcalde de València, que va pensar esta ciutat, que la va obrir a la Mediterrània, que va trobar un lloc en el mapa de per aquesta ciutat i en aquest país, i a més, cap a on anem? Un mapa decent. Un mapa decent. Molt decent. Sí, perquè també seria l'altre. Sí. Què passa per el cap de Ricard Pérez Casado, alcalde d'esta ciutat, quan veu aquests escàndols que han tacat aquesta ciutat i el nom de València? M'ha repugnat absolutament i m'he sumat a la indignació que crec que tenen la majoria dels ciutadans. Perquè és una prova del despreci dels valencians respecte del seu patrimoni. És a dir, que ho han fet a la ciutat de València, però ho han fet en el conjunt.
han sigut devastador, devastador per al paisatge, per a les activitats productives sèries i des de nou, per al patrimoni. A vostè li criticaren el Palau de la Música, sí. I hi ha un escàndol en el Palau de les Arts. Sí, el Palau de la Música se va amortitzar abans de dimitir jo. Mire si anava de pressa, perquè era una demanda. Se parla. La ciutat i el país de la música. Diu, bueno, però en algun lloc tindrem que posar els músics perquè siguin capaços de... Com deia vostè abans, en algun lloc que si no havies tenien que anar a fer-se fotografies. Això fou molt bonic. Igual que la gent, la ciutadania s'ha apoderat pues, del riu del vell llit del Túria. Era una reivindicació democràtica i l'únic que va fer un alcalde és ajustar-se a el que volia democràticament la ciutadania. Cap a on va? N'hi ha moltes oportunitats encara. Jo parlo de la competència cooperativa. És a dir, les ciutats... Sí, és el final del treball. Les ciutats en l'escala europea competeixen entre si, en el millor sentit del terme. Ja és l'habilitat del que està al front de la ciutat el que destaca més o menys, però hi ha que permetre que hi hagi un mínim comú per a competir. He posat l'exemple dels ports. No té sentit que no estiguin relligats per un sistema d'infraestructures eficaç. I després ja dependirà de l'alcalde de cada lloc o dels que tinguin la gestió dels ports, el tindre més èxit o menys. Però almenys que siguin iguals, per exemple, que tinguin un ferrocarril. Que tinguin un ferrocarril. I això pues, ha sigut posposat moltes vegades. Conté algunes anècdotes al respecte. Teva aquestes i altres estan reflectides en ser valencians. Ricard Pérez Casado, moltes gràcies per haver vingut a la Fira del Llibre i gràcies per la seva saviesa. No, moltes gràcies i l'elogi me pareix desmesurat. Gràcies. Un plaer. Gràcies.